contents? Sí, estem molt contents, jo crec que és un empat molt positiu, un punt més, i és veritat que tothom hagués volgut la victòria, però tal com ha anat el partit, l'empat el podem donar per bo. Tu com a defensa, què ha passat en els dos gols que gairebé han vingut consecutius? Bé, jo crec que l'1-1 ens ha deixat molt tocat perquè ha sigut una jugada de córner en què crec que ens hem estorbat entre nosaltres i després ha vingut el 2-1 molt ràpid, no? Han sigut 5 minuts que no tindrien que haver passat, però bueno, ha succeït així i la segona part doncs, jo crec que hem jugat un bon futbol i al final hem pogut empatar. És una de les coses que podem aprendre d'aquest partit, de que quan ens marquen un gol hem d'estar atents a que no ens en marquen un altre, parar-ho... Sí, està clar, no? Però mai t'ho esperes. Ha sigut el segon gol ha sigut una jugada molt bona d'ells, una paret allà al mig de l'àrea i la veritat és que només els pots felicitar, no?, quan hi ha una jugada així. Avui la gent no ha vist que el Barça brillés tant, no està amb nosaltres fins o que ells també ens han sabut jugar molt bé? No, el rival sempre juga també i clar, portem una sèrie de partits en què sembla que només juguem contra equips dolents i no és així, no? Nosaltres fem que ells, doncs, que els contraris no juguin tan bé i en aquest cas avui doncs, han jugat d'una manera que no ens ha permès tenir la pilota tant com la tenim a vegades i això ha fet doncs, que no juguéssim tan bé. I sense temps de descansar, 3 dies i us toca el Chelsea. Sí, un partit importantíssim, molt bonic de jugar i segur que tothom estarà centrat per aquest partit, no? Ve massa ràpid, per això esteu cansats? Bé, és el calendari, està fet així i el tenim d'acceptar, no hi ha més. Molt bé, moltes gràcies.